L'Ajuntament de Sant Josep construirà 100 habitatges de 60 metres cadascun a la zona de Sant Jordi per reubicar els veïns dels blocs A i B del Don Pepe. Primer haurà de comprar un terreny rústic d'entre 5.000 i 7.500 metres quadrats i requalificar-lo a través de les normes transitòries que redacta el Consell. No parlem d'un creixement, sinó d'un canvi d'ubicació d'unes persones que ara estan dins una zona protegida, que és el Parc Natural de Ses Salines, i passarien a una zona rústica, però que té totes o ha de tenir totes les condicions d'un urbà. Avui s'ha constituït la comissió de seguiment formada per l'Ajuntament, el Consell d'Eivissa, el Govern i propietaris. Encara està per veure com es finançarà tota l'operació i si els veïns hi hauran de portar alguna quantitat, un acord que té el vistiplau dels afectats. Hi ha unanimitat, falta dues persones que estan un poc il·localitzables, però que se localitzaran, i però tots els altres ja estan d'acord. Poden dir que està d'acord al 100%. El govern està treballant fent números amb una hipòtesi de nou edifici, l'Ajuntament amb una adquisició d'uns terrenys i el Consell també en la requalificació d'aquests terrenys. Jo crec que s'acaba amb una passadilla que tenien els veïns. Per ara els veïns ja han rebut 800.000 euros en ajudes municipals i 500.000 del Consell. A més, s'obrirà una altra línia del govern per subvencionar el lloguer d'entre 750 i 1.200 euros mensuals durant 2 anys i amb possibilitat de pròrroga d'un any més.